Bueno, una cosa que fem és l'entrada el primer dia. La cercavila. Sí, ja intervenim com a portadors, bàsicament, de la cabreta. O sigui, nosaltres tenim una colla de tota la vida d'amics que des d'un primer moment ja hi anàvem a la cercavila, però al que va aparèixer la cabreta doncs ens vam assumir com a colla que ens en cuidem de la cabreta, i el primer dia disfrutem molt perquè anem plegats com a portadors d'una figura molt emblemàtica d'Olot, en aquest cas la cabreta. I posats tant en aquest món de la faràndula i de les figures, com preveieu que serà les properes festes amb tantes figures, tanta varietat i tot, com ho veieu des dels vostres ulls? Home, amb molta satisfacció d'entrada, perquè la veritat ens sentim a dir moltes vegades, allò en broma, però que ens prenen el pèl a dir, ostres, la meitat de la cercavila és feta vostra. Que en podíem fer una de pròpia de cercavila amb els que hem fet. I la veritat és que sí, perquè nosaltres de fet no ho veiem mai passar, perquè estem al mig i llavors veiem els de davant i els de darrere justament, però no ens en fem massa la idea, però és que te'ls vas trobant, no? Cosa que també al final, a la llarga, amb els anys, perquè la gent ho diu, ostres, com te sents, no? És que arriba un moment que ja no és nostre, no? És de l'entitat, és de la ciutat. Llavors ja ho veus com segurament que veiem molt com ho podria veure qualsevol altre que no hagi intervingut en la construcció d'aquestes figures. Bé, no sé. Sí, no, i a vegades també, com que han passat anys, la gent que ens l'ha encarregat, o són una associació de veïns, o que sigui una entitat, ha anat canviant de gent, i la gent que el porten ara no són els que vam tenir contacte, saps? Allò que veus que ja se l'han fet molt seu, i què és això, ja ens han marxat, és com un fill que marxa de casa, no? Que després ja veus que ja té la seva pròpia família i t'hi vas habituant. Doncs clar, això de contribuir a incrementar la cercavila, realment diguéssim, la cercavila ens la sentim molt propera, perquè ja hi participem activament com al mig, però també perquè les figures que corren per allà moltes són fetes nostres, clar. Quan una figura veus que s'utilitza, ho fa molta pena a vegades alguna figura que no acaba de sortir o no acaben d'utilitzar-la per el que calia, no? Però quan veus que es fan servir, ostres, això no té preu. És una satisfacció molt diferent del que estem acostumats. Si fas un dibuix, un quadre, una escultura i la vens, o encara que sigui a la via pública, és diferent. Aquest és molt i molt públic, un treball d'aquests.